Juanjo Sánchez, alcalde de Villalonga, molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns així en l'Ajuntament de Villalonga. Bona vesprada i benvinguts al nostre poble, sempre és un plaer rebre-vos. Estan les coses més tranquil·les, aquesta legislatura, en aquest saló de plenaris? Estan prou més tranquil·les, el que eren batalles campals dialèctiques per la legislatura passada, ara són debats i està molt més tranquil i el tindré a tota la corporació treballant. Vull dir, això no ajuda a que les coses estiguin més calmades i les discussions, és a dir, les discrepàncies s'arreglen de forma interna i no cara al públic, demostrant pues, les diferències. Mm. Juanjo Sánchez ja tenia experiència en este saló de plenaris com a regidor. Quan arriba vostè a la política? Jo vaig arribar a la política en 2007, de la mà de María José Sánchez, que en aquell era la candidata al grup socialista i em va convoyar per a formar part de la seva llista electoral i vaig eixir elegit en la primera legislatura, el que passa és que vam estar 4 anys en l'oposició. I ja en 2011, amb Enric Llorca al cap, ja no vam guanyar la selecció, la va guanyar el PP, però en un pacte en compromís ja vam aconseguir el govern i després vaig estar fins al 2019. El que és curiós és que en el 2019 no entra en la llista d'aquestes eleccions municipals. Per què? Estava molt cansat. Havien sigut 2 legislatures en les que havíem estat treballant, pràcticament les 2 legislatures en minoria, perquè en la primera legislatura el pacte en compromís es va trencar a mitja legislatura i el grup socialista es va quedar en minoria. I la segona legislatura vam estar tota la legislatura en minoria. Per tant, l'Ajuntament entre 4 regidors i la càrrega de feina era molt gran. A més, jo tinc el meu treball i estava ja molt, molt cansat. Necessitava descansar i desconnectar. A banda de que teníem el tema del judici per prevaricació, en el que jo estava investigat en aquell moment, que després vaig resultar absolt, i tampoc em sentia còmode de presentar-me una llista electoral estant enmig d'un procediment judicial. I quan després li proposa al partit tornar de nou, però ja com a cap de llista, va costar molt de prendre la decisió? A mi em va costar prou, perquè la veritat és que estava vivint molt bé, però quan estàs tantes hores ocupades en això i tens tot el temps disponible per a tu, perquè jo som una persona en aquell moment no tenia parella i tenia molt de temps lliure per a disfrutar, i m'ho vaig pensar molt, però no hi havia ningú tampoc que volguera donar un pas endavant i pensava que potser era el meu moment ja. I no així mala cosa, no? No, així molt bé, la veritat. Em va costar un poc prendre la decisió, però després estic molt satisfeit, vaig rebre el recolzament dels meus companys del grup socialista i després en les eleccions va anar molt bé, la veritat. No m'ho esperava jo, hi havia molta gent que sí, però jo en realitat no m'esperava que la cosa anara tan bé. I va calar un poc el missatge que portàvem d'intentar posar pau en este poble, que jo crec que era el que necessitava, la veritat. En qualsevol cas, el resultat és molt satisfactori, són 5 regidors que el fan com a partit més votat i ostenta l'alcaldia, però continua de nou en minoria, perquè no hi ha cap pacte de govern, no? No, es van encetar negociacions en els grups polítics, però al final vam arribar a la conclusió que potser era millor això. Una legislatura en minoria, intentant arribar a acords en tots, i ens obligava això també a comptar en tots els regidors i a portar endavant el projecte que nosaltres portàvem, que era el de portar pau i consens a aquest Ajuntament. I bé, de moment estem satisfets, la veritat. Em va cridar l'atenció en un plenari fa uns quants mesos en el que vostè demana disculpes públiques a treballadors d'ací de la casa. S'han deixat moltes ferides en estos últims anys amb tantes tensions, si hi havia l'onda? Sí, s'han deixat moltes ferides i els principals perjudicats han sigut els treballadors i treballadores de l'Ajuntament. Perquè al final els polítics passem, però ells es queden així. I per estar més prop d'un bando, per estar més prop de l'altre, al final han eixit esguitats molts treballadors que no deuen res, que tenen famílies en el poble i que són del poble, i jo crec que em vaig sentir un poc responsable, encara que no havia sigut una cosa que eixira de nosaltres, per persones que havien acabat sense feina de forma injusta en un procés d'estabilització, i després Fiscalia, que era... Bé, s'havia presentat una denúncia a Fiscalia contra aquestes persones, Fiscalia va deixar d'investigar, va arxivar la causa, i jo em sentia un poc responsable per
haver posat aquestes persones en aquesta situació. No els havia posat jo, però per part de l'Ajuntament, al final. Mm. Més enllà d'aquestes qüestions, en quina situació està ara mateix l'Ajuntament de Villalonga? Pues tenim una situació encara complicada, perquè tenim a molts treballadors de baixa en el que jo penso que és un poc una vaga encoberta per temes arrastrats de la legislatura anterior i per decisions que s'han pres en respecte al procés d'estabilització, però jo crec que ho solucionarem en breu. Hem encetat una RPT, que era el que necessitàvem per a contentar a aquestes persones, perquè crec que les seves reivindicacions són justes al final. El problema és que s'han fet les coses com no es tenien que fer. I pensem que dur endavant una RPT és molt important perquè, a banda de que és obligatòria i aquest Ajuntament no la té, pensem que això reconduirà la situació en els treballadors, que és l'última via que ens queda per a posar pau definitivament en aquest Ajuntament i solventar els problemes que n'hi ha. M'agraden aquestes entrevistes concretar en plaços. Si parlarem de temps, quant de temps creu l'alcalde que es necessita per a resoldre aquest assumpte de la RPT? Jo confio en que aquest estiu estigui resolt. Almenys l'empresa que ens està gestionant el tema de la RPT ens va comentar que probablement a principis d'estiu, mitjançant d'estiu, depèn del volum de feina, podrien tindre-la, perquè nosaltres ja vam encetar la RPT abans d'acabar la legislatura, l'última que vaig estar jo, la del 2015-2019. Es va acabar feta, però quan va canviar el govern, aquesta RPT es va clavar en un calaix i es va quedar allà. I ara l'hem repescada, ens la fa la mateixa empresa i ens han dit que van acurtar plaços, lògicament, perquè molta part de la feina està feta. Abans que en 2007 el cridaren per a formar part d'una llista, tenia algun vincle Juanjo Sánchez amb la política? Mai, no havia tingut cap vincle en la política. Era una cosa nova per a mi. Havia estat en associacions del poble, però d'altres tipus, de teatre, associacions esportives, però mai havia estat vinculat amb la política. Era una cosa nova, però és que més que política, el que em va cridar l'atenció era poder aprendre el funcionament de l'Ajuntament. Conèixer este món, com funcionava, com es gestiona un ajuntament, era el que més em cridava l'atenció. Em va cridar també a mi l'atenció, i he tingut una entrevista de ja fa molt de temps que li van fer a vostè, que entre les seues aficions està, ho acaba de dir, el teatre. Va bé, no? Això de ser un artista actuant en determinats moments, no?, en la política. La veritat és que va molt bé, perquè al final a mi sempre m'ha costat molt parlar en públic. I vull dir-ho, no?, quan portes des de 16 anys que estic fent teatre, agarres un poc de taules. El resulta més fàcil, al final. I el Juanjo Sánchez, que veiem assegut ahir darrere, president del plenari, és molt actor o és el Juanjo Sánchez que coneixen tots en el poble? Jo intento que siga el Juanjo Sánchez que coneixen tots. Sempre, vull dir-ho o no, actues un poc, perquè estàs parlant de temes específics. Però jo intento ser sempre el més natural possible. Tampoc m'hiix actuar. Encara li dona temps a assajar, a preparar alguna obreta? Sí, ara estem, per exemple, ara estic preparant una obreta, bueno, la vam estrenar justetet abans de la campanya electoral, l'obra que vam estar preparant en el grup de teatre que estic ara, vam parar i ara l'hem represa perquè tenim un parell d'actuacions d'ací poc i vaig un dia a la setmana, un parell d'horetes i... Quin tipus de paper li agrada? Quin tipus de papers? Faig de tot, saps? M'agrada provar coses noves, perquè al final tu sempre intentes fer alguna cosa, és a dir, sempre t'atrau més fer un paper que sigui completament diferent de la personalitat que tu tens, perquè sempre és un repte i sempre és una cosa nova. Però m'adapte al que siga, sempre m'agrada més fer còmic, però bueno, m'adapte. Per exemple, l'obreta que estem fent ara és una adaptació de la pel·lícula de 12 homes sin piedad, és una obra sèria, dramàtica, i ahí estem, també, o sigui, molt bé. Parlem de coses sèries o de projectes que em consta que són molt sèries per a la gent de Villalonga. Per exemple, el centre de dia. Tindrem centre de dia o no? Esperem tindre centre de dia. Anem a pelear per tindre un centre de dia. Ja hem encetat contactes amb la Diputació per veure com estaria el tema del finançament, perquè al final el més difícil per a tindre el centre de dia, per posar en funcionament un centre de dia, és el finançament. Nosaltres tenim un projecte, l'última legislatura que vam estar, que pujava 1,5 milió d'euros. Això, per Villalonga,
la subvenció que tenim de Diputació del Pla d'Inversions és d'un milió i mig d'euros per 4 anys. Per tant, és difícil aconseguir el finançament, però nosaltres confiem per l'input que van rebre des de Diputació de que ens ajudaran, si no des de Diputació, des de Conselleria, a poder fer realitat aquest projecte que porta molt de temps reclamant la ciutadania de Villalonga i pensem que és important perquè tenim molta gent major ja i és fonamental per a que la gent pugui compaginar la seva vida laboral amb la seva vida social. I exactament el projecte cap a on aniria? Vull dir, en quin lloc pensen col·locar aquest centre de dia i aquest nivell d'optimisme fins a on arriba? Ho podem veure en aquesta legislatura, per exemple? Doncs tenim diverses alternatives, perquè sempre havíem pensat en fer-lo a les afores del poble. Però tenim un edifici, que és l'edifici multiusos, que podria adaptar-se a les condicions que exigeix un centre de dia i ja tindríem la infraestructura feta. El problema és veure si les condicions que té aquest edifici d'accessibilitat, de localització, s'adapten al que demanen per a un centre de dia. Si no fos així, l'Ajuntament disposa de solars per a poder alçar un centre de dia de zero, que jo crec que també serien vàlids per a poder fer una infraestructura d'aquest tipus. També es parla d'infraestructures esportives, algunes necessitats que té el poble com a projectes immediats, no? Sí. Bueno, dintre de poc començarà l'obra d'una multipista en la zona del camp de futbol, que vertebrarà el que és la zona de la piscina amb la zona del camp de futbol, quedarà tot el poliesportiu tancat, i la idea és, aquesta multipista, anar fent una coberta per a poder utilitzar-la tant de multipista com per a altre tipus d'events i per a que puguin realitzar-se els esports encara que falla mal temps. Però aquests projectes en quina fase estan? La multipista és una obra del Pla d'Inversions 2020-21 de la Diputació que es va quedar ahir i van a posar-la en funcionament ja. Esta setmana em van dir que venien ja els tècnics de Diputació i que probablement en un mes començaria l'obra. A partir d'ahir, amb el Pla d'Inversions, volem intentar posar en marxa el tema de la coberta. Per a aquesta legislatura tindria que estar el projecte acabat. A banda d'això, també voldríem fer unes pistes de pàdel, que l'Ajuntament no té pistes de pàdel municipals, i tenim altres projectes, però no sabem fins on ens arribarà el finançament. Ha parlat del Pla d'Inversions del 2021, estem en el 24, encara queden altres partides per executar? Sí, pràcticament els plans d'inversions, tant el del 2021, que es va cedir en el seu dia a la Diputació i ha anat atrasant-se i estan realitzant-se ara l'obra. La setmana passada vam firmar el final d'obra del pàrquing de Santana, que era del Pla 2021. Ara estan fent també el carrer Estació, que quan heu entrat al poble heu vist les obres allí. I després està el tema de la multipista i encara queda un altre projecte, que és un canvi de luminàries del 2021. Del 22-23 van a fer-se unes grades en el camp de futbol i un escenari en l'entrada del poble per a poder fer events allí. Tot es va quedar parat, no sabem, l'equip de govern de la legislatura que van estar la legislatura passada, la primera part la van cedir a la Diputació i es va quedar tot empantanat, la segona part no es va donar temps a dur els projectes endavant i es tindrem que dur endavant nosaltres aquesta legislatura. Però són realitzables i és optimista en què s'acabaran. Van a fer-se, clar. Juanjo Sánchez va estar en Fitur fa un mes aproximadament quan es va celebrar aquesta última edició de Fitur i amb quina intenció va estar per allí? Doncs es van desplaçar el regidor de turisme José Ripoll i jo en primer lloc un poc a agafar idees. Vam anar a veure els estants de la resta de pobles de la Comunitat Valenciana per veure com podem enfocar un poc el projecte. Tenim un pla director i una sèrie d'idees, però sempre està bé veure el que estan fent altres pobles per veure si pots copiar o fer alguna cosa similar en el teu. I l'altre era, sobretot, contactar amb, per exemple, en aquest cas, la secretària autonòmica de Turisme i l'alcalde de l'Orxa, perquè tenim en comú el projecte de la Via Verda, que per a nosaltres és prioritari i fonamental per al poble. I necessitàvem parlar amb ells per posar-ho en marxa. I van parlar?
Van parlar l'alcalde de l'Orxa, van coincidir també amb la secretària autonòmica de Turisme, va ser una cosa espontània. En el moment en què vaig trobar l'alcalde de l'Orxa, va passar la secretària autonòmica de Turisme, es vam juntar els tres, vam parlar de fer una reunió amb el secretari autonòmic de Medi Ambient i la vam organitzar en no res i esta setmana vaig estar allí en València, setmana passada, el dimecres, reunit en ells per veure com podem posar en marxa això. I què és el que es pretén? Què és el que creu l'alcalde que s'ha de fer en aquest projecte per atraure-li el potencial que té? En primer lloc, el que necessitem és un projecte que ja està un borrador per a millorar la infraestructura, el que és la via verda. Hi ha un projecte ja fet per part de la Conselleria de Medi Ambient que fa millora el recorregut de la via, fa una sèrie d'inversions allí, fa una sèrie de miradors, recupera un parell de ponts de l'antic traçat del tren, un projecte que és molt bonic, però nosaltres, a més, l'alcalde de l'Orxa i jo, preteníem intentar aconseguir finançament per sumar-li a aquest projecte la recuperació de les antigues fàbriques de llum, per exemple, perquè pensem que són les infraestructures que estan allí i ja estan fetes i que podrien sumar-li un... És a dir, podrien ser, si nosaltres les arreglàrem, les convertirem en aules d'estudi de la natura o inclús s'ha plantejat la possibilitat de posar-les en funcionament perquè fabriquin llum per a la via verda i pensem que seria un atractiu important també. I estem en això ara, en intentar captar algun tipus de finançament. En la secretària autonòmica vam estar parlant dels fons europeus, el que passa és que ho veiem complicat perquè arribem tard. Però bueno, tenim pendent també una reunió amb la Diputació de València i d'Alacant i amb l'alcalde de l'Orxa i jo per veure si per ahir podrien buscar una altra via de finançament. És molt complicat passar de les bones paraules als fets? És complicat, però jo vaig veure una predisposició molt important. És a dir, des de la Secretaria Autonòmica de Turisme com el Secretari Autonòmic de Medi Ambient, van mostrar molt d'interès. Tenen ganes que aquest projecte isca endavant aquesta legislatura. Tenen un compromís, a més, electoral. És important per a les dues comarques i jo crec que si comencem a treballar en això, aquesta legislatura, almenys començar el projecte es començarà. Villalonga ha estat vivint un poc d'esquena a aquest tresor que té mediambiental com a reclam turístic? És complicat. No ha estat visquent d'esquena, som conscients del que tenim, sempre ho hem sigut. El problema és que Villalonga és un poble que té recursos que té. I, per una altra banda, Villalonga és un poble que té indústria. Tenim la sort de tindre una gran empresa en el nostre poble, ara dos. Això que anava a dir. Ara dos. I segurament no ha sigut una necessitat per a nosaltres com ho és per a l'Orxa i per a aquella zona. Per tant, potser no hem fet l'esforç que hauríem d'haver fet, perquè sempre hi ha hagut projectes per ahir, però mai s'han tirat endavant. I jo crec que és important. És important ja no sols per Villalonga, és important per la comarca, perquè nosaltres ara mateix tenim una oferta turística de platja en Gandia, molt important, però tenim això ahir, i el que ho coneix torna sempre. I jo crec que és important que tot el món ho conega. I per això hi ha que posar un valor i invertir. I nosaltres disposem dels recursos que disposem. Llavors, l'únic que podem fer és mostrar-li-ho a les entitats més importants i que ells ens ajuden a que això sigui una realitat perquè va beneficiar-nos a tots. A més, que és de lo poc que es queda. Se'ns ha cremat la Cuta, se'ns ha cremat la Vall. Tenim ahir un tresor que no voldríem que es cremara i és de lo poc que ens queda per així per a oferir a nivell turístic de muntanya. Parlem també del Racó del Duc, no? Sí, el Racó del Duc, clar. Què altres coses es poden fer per a mostrar tot aquest espai, més enllà de la protecció de la via verda i de la rehabilitació? Bueno, és a dir, nosaltres tenim un patrimoni natural molt important. El primer que volem fer és vendre Villalonga com a poble a nivell turístic. El nostre projecte turístic passa principalment perquè la gent vingui a conèixer Villalonga, perquè tenim la via verda, però la via verda està a 4 quilòmetres d'ací i la gent acaba a l'Orxa. El nostre projecte turístic comença per vendre Villalonga com a poble. Aquest any tenim un parell d'iniciatives
en marxa, que pronto serà una realitat, com un mirador digital, o anem a fer també un tipus gincana per dins del poble, també a nivell digital, per a què? Per a vendre el nostre poble. A partir d'ahir, el Racó del Duc és important, anem a convertir-lo en una marca i a intentar posar-lo en valor, i després, quan aconseguim que la gent vinga i que, sobretot, la iniciativa privada invertisca en Villalonga, perquè el problema que tenim en Villalonga, en part, és que tenim poca oferta d'allotjament turístic, poca oferta d'hostaleria que estigui enfocada al turisme, perquè tenim pocs turistes, de moment. Llavors, quan vinga la gent, tenim altres zones que podem explotar perfectament. Tenim la zona de la senda de Forna, tenim la zona de la Llacuna, la zona de la Finestra de la Safor i les Majones. Per tant, jo crec que l'oferta natural, de turisme natural que tenim en Villalonga és molt important i hem de començar a treballar en això i a fer que la gent vingui al nostre poble. Fa uns mesos vam estar amb l'Aia al cor en aquest incendi de Montitxelvo que va estar a punt d'arrasar molta part important d'aquests espais que ara estem parlant. Què se pot fer per a no tentar massa la sort? Vull dir, ara, això que sempre se sol dir, que els incendis s'apaguen en hivern, què polítiques se poden fer per a tractar d'evitar aquestes tragèdies? Doncs estem en això. Saps? Hem aprofitat un poc el tema de l'incendi, perquè sabem que la gent va estar molt preocupada, perquè tenim un nucli de població prou important ja en la Llacuna, que es va veure en perill ja per segona vegada. Primer va ser quan l'incendi de la vall, i ara una altra vegada. I estem fent una tasca pedagògica molt important per a que netegin primer els seus solars. I després, des de l'Ajuntament, també estem tractant de fer captant subvencions per franges de desbrossar, tallar pins, fer tallafocs, però ens trobem amb el mateix problema. Primera, els recursos que disposem són limitats, i segona, que la gran majoria de terrenys forestals de Villalonga estan en mans privades. I això dificulta molt la captació de fons per a poder netejar. Ahir també hem d'apretar un poc en conselleria per a que busquen ferramentes per ajudar els ajuntaments que estan en aquesta situació, perquè, és a dir, ells entenen que si és una propietat privada ho ha de netejar el privat, però hi ha molta gent que té terrenys de muntanya que estan oblidats i que quan li dius que invertisca per a netejar-los, els diuen que no poden. Llavors, hi ha que buscar algun tipus de flexibilitat a l'hora d'adjudicar subvencions per a poder netejar muntanya que sigui privada, perquè si no, no anem a poder. Però tampoc pots exigir-li als propietaris de terrenys privats que tenen propietats enormes en les muntanyes que les tinguin netes perquè no es produeixen. I ells no entenen que una parcel·la que tenen ells que no produeix tinguin que mantenir-la neta, encara que és la seva obligació. És complicat. Villalonga és un dels pobles més afectats, encara que hi ha molts altres pobles que estan afectats, perquè colinda amb la muntanya, la zona urbana, de la plaga de porcs senglars que es patís en molts punts del territori. I, de fet, han organitzat batudes. Com se solventen aquest tipus de problemes que no són locals, però que sí que afecten, evidentment, a la vida ciutadana? Doncs ara mateix el que fem és... Són l'associació de caçadors que gestionen aquest tema i intentem anar a buscar els focus que són més problemàtics i actuar sobre aquest focus perquè tampoc arribem a més. És a dir, quan hi ha una zona que està sent molt afectada pel porc, es ponen en contacte amb nosaltres. Nosaltres avisem els caçadors i ells van a fer patudes a aquestes zones. Però ara mateix, a més, des del Consell Local Agrari, en les últimes reunions hem estat parlant d'aquest tema i estem buscant alternatives al tema de les batudes, però al final és ara mateix l'única ferramenta que tenim. Però és insuficient? Vull dir, en base a el que li puga comentar els veïns del poble? S'ha fet una gran tasca en el tema de les batudes, però hem estat també valorant altres opcions, com el tema de les gàbies, que són difícils de gestionar, però al final alguna solució hem de donar als llauradors, que estan destrossant els horts, els javalers. Ho ha comentat abans, Villalonga té la sort de tindre les dues empreses que més ocupació creen en tota la comarca de la Safor. Casualitat
O hi ha alguna altra explicació? Parlem d'Esclum i de Dulcesol. Lo de Dulcesol és una cosa que tenim, l'empresa va néixer així, i hem tingut la sort, entre cometes, de que en Gandia té dificultats per a créixer. És una empresa que s'ha quedat sense espai al polígon on està i la seva millor alternativa és Villalonga. Tornar a casa. Clar. I han començat, ja fa anys, que han començat a ampliar així i ara tenen un projecte d'ampliació molt gran també, que hem iniciat els tràmits ja. I el tema d'Esclum també ha sigut un poc... L'alcalde, quan estava Enric Llorca d'alcalde, es va posar en contacte amb ells i teníem unes naves d'un antic rajolar. També les van comprar, han començat a treballar ahir i ara també estan plantejant molts un projecte d'un PRI per a poder regular el tràfic en aquesta zona, perquè tenen molt de tràfic de camions, per poder millorar les seues instal·lacions, perquè fins ara està tot un poc en l'aire, per poder ampliar, millorar les instal·lacions i millorar també els accessos. I quina és la voluntat de l'Ajuntament? La voluntat de l'Ajuntament és que és una empresa que crea ocupació i per supost que sempre que es facin les coses de forma correcta i estigui dins de la legalitat, posar-los totes les facilitats que siguin possibles, clar. Ha sigut un poc una reconversió així en el poble, que depenia en part, una part important dels rajolars com a activitat econòmica que apareguen empreses com aquesta d'Esclum? Sí, ha sigut una sort, al final, perquè sabien que aquestes instal·lacions ahir buides sense una instal·lació gran, un rajolar, han anat morint les ceràmiques d'ací per la situació i pel temps. I és una sort, al final, que una empresa xina es fixi en les instal·lacions, que les compre i que comença a donar treball. Perquè al final a nosaltres ens interessa l'activitat econòmica, sobretot pel treball. I perquè molta gent ara està vinguent al poble a viure gràcies a tindre aquesta empresa ahí que està donant feina. Hem parlat de moltes coses en aquesta entrevista. Jo no sé si té prioritats l'alcalde. Vull dir, si li diguera... Demana tres desitjos per a aquesta legislatura. Quines serien les prioritats? Les prioritats seria acabar la legislatura conforme estem, solventar tots els problemes que tenim en l'Ajuntament i que s'instal·lara la pau definitivament en aquest Ajuntament i es normalitzar la situació. Això seria la principal. Al final era el nostre objectiu principal en campanya. A nivell polític ho hem aconseguit, entre cometes, perquè al final estem tots els treballadors treballant per l'Ajuntament i n'hi ha prou bon ambient. I després, com a projectes, el tema del centre de dia i el tema de la Via Verda, si això aconseguirem, jo me'n podria anar en el cap en alt, la veritat. Ara sí, poquet, celebrem el 8 de març, el Dia de la Dona, i sé que també tenen un projecte de visibilitzar dones singulars de Villalonga. M'agradaria que m'explicara en què consisteix això. Estem preparant en les instal·lacions precisament de la Fundació Vicky Foods, ens han cedit les instal·lacions i estem preparant un projecte amb diverses dones del poble, una empresa que de costura va fer un tipus passe per mostrar les seues prendes, després tenim una altra persona que fa joies, gent del món de l'art, anem a mesclar un poc tot per a fer un dia dedicat a elles i a dones singulars, que tenen tasques, feines singulars i a donar-los la importància que tenen en el nostre poble, perquè al final són oficis que són tradicionals i que aquestes persones són joves i estan mantenint-los i és important també. A banda de la seva gent, Villalonga també té aquests tresors naturals dels que feien menció abans i un d'ells és l'aigua i les fonts que hi ha ací al poble. En aquest sentit, per exemple, en el tema de la Sud, també, que sé que hi havia negociacions per a veure si es podia salvar, com està la situació? Continuem en el mateix tema, és a dir, estem intentant, vam presentar a Conselleria una sol·licitud per a declarar els assuts un bé d'interès cultural i en això estem. La nostra intenció és que des de Confederació Hidrogràfica de Xúquer, seguint la legislació europea, intenten que desapareguin aquests assuts, però nosaltres considerem que són patrimoni del poble. Formem part ja de la vista habitual
Sí, però són dos polítiques incompatibles, no? Per dir-ho d'alguna manera. Passa com en el de les platges, quan es marquen els llindes. En aquest sentit, és optimista l'alcalde que se puguen salvar uns assuts que la Confederació Hidrogràfica diu que no poden estar? Jo crec que sí. Al final acabarem arribant a un acord. Un acord intermig, de potser fer un pas d'aigua per a que es pugui mantenir el cau del riu, però els assuts no desapareguen. Jo crec que al final arribarem a un acord. La nostra idea és protegir-los, perquè al final la part de l'encant de la Via Verda i del racó del Duc són els seus assuts. Llavors, jo crec que al final acabarem arribant a un acord, sí. Parlant d'aigua, com es porta que un poble pràcticament veí, com és Palma de Gandia, tinga problemes per abastir-se d'aigua? Pues lamentem molt la situació per la que estan passant el poble de Palma i els seus veïns. Nosaltres, tota iniciativa que vinga de cara a solucionar una situació tan greu, perquè és incomprensible que en el dia que estem continuïn passant coses d'aquest tipus, però bueno, la qüestió és donar-li una solució ràpida. Entenem que és un problema al final el problema de finançament que tenen el poble de Palma i a nosaltres també ens agradaria que els tiraren una maneta, evidentment. Sabem que tots disposem ara dels fons de la Diputació per a poder tirar endavant projectes, però dedicar tots els teus projectes, tots els teus fons a una obra d'aquest tipus, que és necessària, però al final t'impedeix fer res més. I el poble necessita moltes coses més. I això jo crec que és una situació suficientment urgent perquè tot el món, és a dir, no és una inversió significativa per a conselleria, a lo millor, i per al poble de Palma implicaria molt. Així que jo crec que deurien tirar-los una maneta. Nosaltres, per la nostra part, no tenim cap problema de que continuïn traient aigua del pou de la Mancomunitat sempre que els recursos que n'hi ha hídrics siguin suficients per a tots, clar. Juanjo Sánchez, moltíssimes gràcies per el seu temps i molta sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres i també, bueno, d'ací el dia 2 i 3 de març tenim la Fira Gastronòmica de Villalonga, que ja va per la 15a edició enguany. Per a provar el plat típic de Villalonga, no? La Fira Blat Picat és el 17 concurs també de Blat Picat i tota la comarca està convidat a visitar-nos i a provar el nostre plat tradicional, que és el Blat Picat. Ja ho diu la dita, que la taula i el llit al primer crit. Moltes gràcies, alcalde. Moltes gràcies.